El joc és cultura. Ho és com a obra humana de transmissió de coneixements, com a eina per interpretar el món mitjançant la metàfora de les mecàniques del joc. El joc és criteri. Quan juguem, prenem decisions. Triar un camí mentre juguem ens ajuda a saber que a la vida real també som capaços de fer-ho. El joc és diversió. L'objecte del joc és l'entreteniment, és fer veure que, actuar. No hi arrisquem res d'essencial, més enllà de la glòria efímera de la victòria i la dignitat en la derrota. El joc és repte. El joc és progressió personal. Realitza i millora les capacitats de cadascú. No hi ha límits quan juguem. És un sentiment de superació constant. El joc és igualtat. Quan un grup de persones accepten respectar el reglament, s'estableix una complicitat, un compromís personal dins d'un pacte d'igualtat. No importa el sexe, l'edat o cap altra condició. L'altre és un jugador com tu. El joc és experimentació. Els jocs ens fan pensar i ens ensenyen a aprendre tant dels nostres errors com els encerts. Com l'esport entrena el cos, els jocs entrenen la raó i posen en joc les nostres emocions dins d'un entorn de seguretat. El joc és comprensió. Explicar un reglament als teus companys de joc representa un doble exercici de magisteri social i comprensió. Res no fa aprendre més que comprendre i explicar el que hem après als altres. El joc és sociabilitat. Compartir el temps i l'espai pel plaer d'estar junts és necessari, vital i cada cop més difícil de fer. El joc ens dona temps de qualitat en un entorn amable de comunicació personal. Jugar acosta els amics. El joc és coneixement. Jugar ens desperta l'afany de saber més sobre el tema que desenvolupa el joc, siguin mons imaginaris, sigui la història o sigui la matemàtica. El joc és el gran esquer per les ganes de saber. El joc és llibertat. El trampós i el que juga obligat per raons externes no estan jugant. Sense l'acceptació voluntària i sincera del reglament no hi ha partida. Jugar és gaudir.